Què? Perquè si fins ara he parlat de que hi havia complementarietat, tot i que, a veure, per posar-vos un exemple, tot i que moltes vegades no es percebi així, a la construcció mateix, on és un altre dels sectors, juntament amb l'hostaleria que més ha crescut, l'entrada d'un migrant estranger, ja independentment de la seva qualificació, això ja m'és igual, ha tendit a promocionar el treballador espanyol. També, encara no en els llocs que estaven més a baix, és a dir, no ha sigut percebuda com a competència, fins i tot en aquell lloc. El tema és quan tu entres en crisi i aleshores hi ha atur, sí que la tendència en aquells que primers veuran colpejat autòctons, que seran els que estiguin en pitjor nivell d'instrucció, igual que he dit que passarà amb els estrangers, aleshores sí que la primera reacció és tancar-se i dir, bueno, protegim la mà d'obra nacional, això la culpa la tenen aquests que m'estan traient el pa i tal. Hem una cosa, hem un agreujant. L'agreujant és que, clar, ells comparteixen el territori, és a dir, viuen en els mateixos barris i estan més a prop, i això pot ser una situació de conflicte. En el fons, a més, penseu una mica de què estic parlant. En els barris on ara van a viure els estrangers hi ha dos tipus de barris. Uns, us poso l'exemple de Barcelona perquè és el que més he treballat i m'és més fàcil posar exemples. Un barri és el barri que sempre hi ha a totes les ciutats, que és el barri centre, on històricament ha sigut la repartidora de la immigració. Han arribat allà, és com una mica les portes de la ciutat i les portes també de Catalunya, en el cas de Barcelona, arriben pel casc antic, estan allà i després ràpidament, més o menys ràpidament, depenent de cadascú i de si és un lloc d'assentament o no, van marxant allà. Però després ara, una cosa nova que es dona és aquells barris com Trinitat Vella, per exemple, on havien sigut barris d'antiga migració espanyola, que es van fer de fet en els anys 60, i ara estan arribant aquests migrants. Per què arriben aquests migrants a aquests barris? Doncs arriben a aquests barris perquè hi es donen dos fenòmens. Una, que els joves que han nascut en aquests barris han millorat els seus nivells d'instrucció i el seu nivell socioeconòmic i o han marxat a un altre municipi on podien viure en condicions de vida molt millors, els agradava més, etc., o han marxat a un altre barri de la mateixa ciutat i això ha alliberat habitatge, o perquè la gent gran que va arribar immigrada, doncs el que ha decidit és o traslladar-se a un altre municipi on vivien els seus pares, els seus fills si tenen problemes de dependència, o anar-se'n a viure a la segona residència, o si el casat és que s'han mort, doncs el que han fet és alliberar un pis que, com que són de propietat, els fills el solen vendre i el comprador és el migrant estranger. Què vol dir? Que en aquests barris es pot crear tensió en el sentit de hi ha una gent que s'ha quedat allà perquè no es podia moure i són els joves en pitjor nivell d'instrucció i això sí que pot crear problemes. Però dit això, més que això, el que ens ha de preocupar és el que passarà d'aquí 10 anys, depèn del que estem fent ara. Vull dir, això, jo us he anat repetint que per mi la peça clau del tema és la mobilitat social ascendent. És a dir, quan a mi em pregunten què és la integració, per mi la integració és l'apropiació d'espais socials ascendents per part del migrant. I quan dic això, no estic dient que cobrin un millor sou. El que estic dient és en tots els àmbits de la seva vida. És a dir, quan torno a repetir, les motivacions per migrar no han canviat. Quines són? Milloro la meva vida i milloro la vida dels meus fills, de la meva família en general. Però les raons poden ser millorar poden ser millors estudis, poden ser treballar en el que jo m'he preparat ja en el meu lloc d'origen, pot ser per raons sanitàries, per raons polítiques i estic sortint d'una dictadura, etc. És a dir, el millorar engloba moltes facetes. El tema és
si una crisi econòmica, el pitjor que es fa una crisi econòmica és acabar en tota possibilitat de mobilitat social ascendent. Això és el tema. No només amb els migrants, sinó també amb la gent que no ha migrat. El problema amb els migrants és que depèn de les polítiques d'integració que es facin ara, veurem els resultats per la cohesió social del nostre futur d'aquí 10 anys. Aquest és el tema.